Tot Costa. Indignant, abominable, lamentable, bé, i a més el gag. La premsa argentina critica qualsevol cosa que faci Messi. A mi aquesta falta d'objectivitat em sembla preocupant i lamentable. Bueno, gracias. La verdad que yo no hice nada malo, solo aquel problema que tuve con Hacienda. A veure, Leo, qui més qui menys, tots hem pagat alguna coseta amb negre. No cal que et justifiquis, no passa res. Ja, ja, però és que jo dejé de declarar más de 4 millones de euros. A veure, què? A veure, tots se'ns oblida alguna cosa. Titular, Messi és Omà. Ostres. Oh my God. Bé, no passa res, Leo. Titular, Messi posa en remoll uns pantalons que clarament necessitava anar a la rentadora. Si m'has fet un favor, Leo, gràcies. Ah, ja, para, para. Creo que ahora que estás siendo un poco objetivo, sos vos. ¿Qué pasa? ¿Que todo lo hago bien o qué? Tens raó, Leo, tens raó, bravo. Titular, Messi posa al seu lloc un periodista sobradet. Si és que ets el millor, Leo. Mira, creo que prefiero la prensa argentina. Tens raó, Messi, tens raó. La prensa argentina són collonuts, sí senyor, si són els millors. Però on vas? Ho veieu? Lamentable. Aquest gag ha sigut penós. Més que aturada de seleccions, sembla que hi ha hagut aturada de guionistes. Però es pensava que he escrit aquesta porqueria, per favor. Ma. Lo hice yo. ¿Qué pasa? Imagínate si son aburridas las jornadas de selección, que ahora me da por escribir. ¡Buenísimo, buenísimo!